Hola Silvia, vamos a grabar un videoclip. Hola trastos! Me han vingut al TEA, fa molta vergonya. Però me han vingut al TEA, que estan gravant videoclip, és de La Fumiga, i estem així en plan molt living. Està Paula, que ja és trasto, però oficial. Ja estan explicant el que es té que fer, ¿vale? Jo t'hauria estat escoltant, però no m'entere de res. Tu m'has dit? Isabel, saluda! César. Per tots els stalkers d'Instagram, ¿vale? Esto el que es. La força que es mereix fins que no caiguen les muralles no descansarem. On es venen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. On es venen i van, on és que van trencant. Val, el videoclip està passant així, però la festa està així. Fumiga. Aire fresc que em ve a la cara. Ven que Estem mortes. No puedo más. Podrit de València em posa calent, expulsat per l'arc de l'estació de trens. No sé si queda clar lo que és un videoclip. Me lo han passat bé, això és lo que importa. Estan intentant evitar eixir estos dos i ja està, me lo han passat superbé. Intenten no eixir, i ja està, ja està, era això, ja està. Si us agrada el vídeo bé i si no, pues és lo que n'hi ha. Vale, ciao! Tu i jo som terra i mar, el plaer descontrolat. I si la nau s'enfonsa, jo quedo al teu costat, som força